Hola, nens. El curs ja s'acaba. Ha estat un curs difícil, amb moltes dificultats i un darrer trimestre complicat. Espero que des de casa hàgiu anat fent una miqueta les activitats que vos hem anat preparant, els vídeos i les sessions online que vos hem anat proposant. Ara ja estem acabant i només mos toca dir-vos adeu. Per tant, jo només vos vull desitjar que passeu un bon estiu, que disfruteu, que jugueu molt, que d'això se tracta. Bon estiu. Hola, nins, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Aquests 3 mesos han estat bastant durs. Ara ha arribat el moment de disfrutar. Jo, Miquel Àngel, és el primer d'estiu que tinc ganes que passi super ràpid, perquè tinc moltes ganes de veure-vos. Una ferrada i ens veiem aviat. Bon estiu i mos veiem per setembre. Espero tornar-vos a veure molt aviat. Que tingueu un molt bon estiu tots. Adéu. Espero que passeu molt bon estiu. Vos ho mereixeu. Adéu. Nins i nines, disfruteu d'un autèntic i especial estiu. Enguany vos heu guanyat. Disfruteu de fer activitats a l'aire lliure, disfruteu de fer esport i sobretot disfruteu d'estar amb els seus estimats. Molt ben per setembre!